Bé, us haig de dir que estic molt decepcionada amb el llibre. Ja ho sé, que ara seré la més marginal del grup perquè clarament a tots us ha encantat. Però a mi, sincerament, no. Vull dir, em sap greu, Però el personatge de Peixater és absolutament inversemblant. Ho sento. Home, el meu avi ha comprat i ha venut peix durant tota la seva vida i no reconec cap dels escenaris que descriu l'autor en aquest llibre. Però cap, Bé, no sé. A veure, per mi, està molt ben escrit. Però l'autor, òbviament, ha fet una recerca més aviat vaga. Per mi, I bé, és per aquest motiu, doncs, que li posaré un 3 sobre 5. Li hagués posat un 4 si hagués tingut més cura dels detalls, òbviament. No ho sé, no m'ha atrapat. No. Té un bon joc de paraules, sí, ben intencionat, però no m'ha enganxat. No. Com dius? I què era? Fuster? A veure, ara entenc... Ostres, no sé com se'm pot haver passat per alt. Llavors no era Peixater, Clar, Fuster. Quina gràcia. A veure, no, estic intentant pensar d'on he tret això del peix, no? No és el fill? Vull dir, sí, és el fill el que guardava el peix. Esclar, és el fill. M'he confós. Volia dir el fill. Oh, és que de veritat. No, a veure, bé, en aquest cas li poso un 5. Home, esclar, ni la nota més alta, sí, totalment. No, perquè vull dir, l'autor descriu a la perfecció totes les situacions en què treballa el fuster, no? Vull dir, l'esclava. Sí. No, brillant. Molt bé. Bé, com ja us vaig dir, la setmana que ve no puc assistir, llavors esteu d'acord en que fem Geneire? Que ja me l'he llegit moltes vegades i sabeu de sobres la meva opinió. Llavors, bé, doncs moltes gràcies a tots. Fins la setmana que ve. Ai, Fuster, no sé. És que... no sé com se'm pot haver... no sé, passat això. És que la veritat és que he tingut una setmana horrible perquè un amic d'un tiet va patir una combustió en una barbacoa així, no? I són aquelles coses que... no? I... sí.